en cap atribució, en seient, en... quan ara comencem abans marxa. Bé, bona tarda a tots i a tots. A totes i a tots de l'Institut de Barri. En nom de l'acte, per l'ordre del dia de l'acte, les auristes pel carrer, que aquí ha donat una fulla amb els 6 punts que hi ha a l'ordre del dia d'avui. Dit això, ja que estem tots calladets i deixo que dir tranquil·lis, us he donat una còpia de l'acte de l'últim Consell de Barri. Hi ha dues opcions, o la llegim aquí en públic i la provem, o si algú l'ha llegit, creiem que la donem aprovada per estalviar llegir-lo, vosaltres teniu la paraula. És necessari llegir-la? Sí, li prefira a la gent que li faci una ullada mentre... En tot cas, no sé si s'ha fet una ullada mentre... El que podem fer és que la donem per aprovada i si hi ha alguna cosa molt important, després, al final, amb premsa i preguntes, ho fem constar que hi ha una cosa de l'acte que no és correcta. Si us sembla bé, la donem per aprovada a l'acte del Consell de Barri Interior. Sí? La donem per aprovada. Primer punt, anem ràpids. El segon punt és la benvinguda de la regidora. La regidora Laura Pena està aquí a l'esquerra i simplement donem la paraula. Podeu, sisplau, intentem tindre un ordre. Però gràcies. Gràcies, Josep. Bona tarda a tothom i gràcies per estar-hi aquí. Em volia presentar, òbviament hi ha hagut un canvi al govern municipal i un canvi a la regidoria de Sants Montjuïc. Jo sóc la Laura Pérez, fins ara havia tingut la responsabilitat al districte de les Corts. Com sabeu, ara ja fa més d'un mes va haver-hi una ampliació de govern a la ciutat, al govern municipal a Barcelona. Aquest canvi, aquesta ampliació, és amb la integració del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya. Això és una ampliació, suposa una ampliació de dos regidors i dos regidores a Casa Gran i dels consellers i conselleres, òbviament, de cadascun dels territoris. Aquí al districte de Sants Montjuïc suposa la incorporació de dos nous regidors. Avui ens acompanya l'Àngels, però també està l'Albert, i ha suposat una reestructuració, com deia, tant a les àrees centrals de Casa Gran, amb una divisió i un repartiment de les tasques, i també canvis en les regidories. Algunes han passat a estar gestionades o liderades pel Partit Socialista, i en el nostre cas n'hi ha hagut un canvi dins de mateix part de Barcelona en Comú, doncs amb un canvi. El que havia estat el regidor, el Jaume Sens, estarà més centrat en els temes de la tinença, i amb aquesta reestructuració també intentàvem, doncs, equilibrar les tasques per poder fer el que era un dels primers dels objectius que teníem inicialment, que és dedicar-nos molt més temps a territori i intentar tenir la disponibilitat i les hores necessàries, doncs, per dedicar-nos molt més a cadascuna de les responsabilitats que tenim. Llavors aquest és l'ànim, no?, amb el que arribo a Sants Montjuïc, a posar-me a disposició de tots i de totes vosaltres i a intentar, doncs, posar-me unes piles ràpidament en un mes que ha estat molt intens. Aquest és ja el penúltim Consell de Barri, però també ha coincidit amb un moment molt intens d'activitat a l'espai públic, no?, tant d'organització, de fira d'entitats, festes majors que ja arriben, i per tant estic intentant, sabent, no?, ser conscients de que ja no tenim els 100 dies inicials, doncs agafar ràpidament tota la informació, la priorització i continuar amb la tasca de tot l'equip que continua a Sants Montjuïc, tant a la part tècnica, gerencial, no?, la continuen les mateixes persones, com amb els consellers i conselleres. En aquest cas la Carolina continua, en altres consells de barri, doncs, n'hi ha hagut també alguns canvis, però la idea és, estem fent, no?, una mica, tant complementant les activitats, reunions i presa de contacte més personal,
amb reunions monogràfiques, no? per tenir molt clara quina és la situació dels diferents barris, quines són les demandes, quin és l'estat de la planificació, no? Del PAT, del que coneixeu que és l'eina de planificació als districtes, que és el PAT, i una mica doncs, fent un acelerón, no? Perquè realment també és una mica... No és comú que n'hi hagin canvis a un any de mandat i per tant estem intentant doncs, estar al nivell d'un canvi com aquest. Volia començar també agraint a l'Institut del Teatre perquè és la primera vegada també que es celebra aquí un Consell de Barri, agrair la disposició de l'equip de l'Institut, la seva directora i una mica també amb la línia no?, d'intentar fer dels diferents equipaments que n'hi ha al barri perquè és una de les mancances, no?, tant d'equipaments com d'espais de treball, doncs aprofitar al màxim les instal·lacions que tenim, els espais que tenim i un institut del teatre que és tan important i que és una referència a ciutat, també treballar perquè aquest sigui un equipament d'alguna forma encarat, no? que estructuralment i urbanísticament està una mica d'esquenes, però intentar treballar per fer d'aquest un equipament de referència també integrat al barri del Poble Sec. Aquests dies, com deia, s'estan fent diferents monogràfics per temes, però avui, i deies, estic molt contenta de que han estat molt aviat els consells de barri perquè realment és una immersió molt més ràpida. M'agradaria escoltar de viva veu totes les opinions que n'hi ha, prioritzacions, òbviament queixes i de més, però venim de reunions també monogràfiques en Poble Sec per intentar veure també quins són aquells temes en els que els propers 3 anys hem d'estar doncs, clarament orientats i aquí doncs, òbviament no ho diré tots, però si n'hi ha alguns que ja s'han començat a treballar i que hem de seguir de manera intensa. Un seria el tema de la mobilitat, jo crec que avui probablement sortirà, però també per la fisionomia del barri, no? Des de les motos a les voreres fins a com està dissenyada la mobilitat tenint en compte els condicionants que tenim d'accessos a Montjuïc, no? I a la realitat de la muntanya i com això afecta al barri del Poble Sec. Altres temes recents, no? per poder comentar, però òbviament sortiran moltíssims més, és el pla d'usos, no? Aprovat recentment i que tenim com a compromís aquell grup motor que ha començat a treballar-ho i que ja porta temps treballant-ho, que es quedi convertit en una taula de seguiment que ens ajudi també a veure quina és l'evolució. Sabem que el pla d'usos no soluciona la quantitat de problemes, no? De convivència fins i tot amb alguns espais que tenen un ús molt intensiu de la via pública, però pensem que en aquesta comissió de seguiment també podem doncs, seguir millorant de la mateixa forma l'ordenació singular de terrasses del carrer Blai Blesa. També com ens vam comprometre s'ha celebrat aquesta primera reunió de la taula de seguiment que la Carolina ha estat doncs, molt a sobre d'aquest tema on esperem que aquesta participació ens faci també millorar alguns temes que encara preocupen, no? Com és el soroll, com és augmentar la inspecció en terrasses, com és doncs, la importància que té l'activitat veïnal en aquestes demandes per nosaltres poder avançar en aquest camí. També el tema de la neteja, que no és específic només de Blai Blesa, però òbviament amb una intensitat major d'ús de la via pública també n'hi ha un impacte major i avui tenim com a monogràfic, no? I com a tema que heu escollit a la comissió de seguiment un monogràfic sobre la neteja i ens acompanya un company que és el cap de residus i responsable de neteja de Casa Gran i dèiem que avui explicarem d'alguna forma tots els plantejaments que es fan des de ciutat però que pensem i han passat també amb altres temes com mobilitat, la xarxa ortogonal, la implementació d'alguns canvis que en els consells de barris quan es veu com aquesta implementació està afectant a la realitat, no? Que passem una mica de l'escriptori i del disseny de com fer les coses al com això s'aplica i com ho viuen veïns i veïnes. I per tant, avui amb el Carlos Vázquez, que és el company bueno, que nos saluda des del fondo, doncs ens explicarà una mica les característiques del servei de neteja específica a Poble Sec. Aquest és un problema que preocupa a nivell ciutat, de fet s'estan fent els nous plecs de contractació de la neteja intentant posar més recursos però també amb clàusules específiques per millorar un dels serveis
fonamentals de ciutat, a més un dels que té més inversió per part de l'Ajuntament i per tant per part dels diners de tots, i on esperem tenir un servei de qualitat que ha arribat l'estiu acostuma, no?, a tenir uns efectes molt clars, fins i tot en salut pública o amb la percepció de seguretat que tenim en la vida quotidiana. La taula de mobilitat ja he comentat una mica, no?, que també pensem que és un dels espais on podrem avançar en les millores del barri. En temes d'espai públic, sí que hem comentat algunes de les millores que ja s'han fet i algunes de les que estan plantejades pels propers mesos. Ara comentàvem amb el Josep les obres de remodelació, per exemple, del carrer Olivera, que estan plantejades per començar el 18 de juliol i que per poder equilibrar amb altres activitats de la Festa Major començarà una setmana més tard, però no és per un altre tema. De fet, tot allò relacionat amb la nova conducció d'aigües, l'obra està acabada i per tant esperem també tenir aquesta ampliació de la plataforma única i la pacificació del carrer començant aquest juliol. Altres millores de l'espai públic, mencionaré alguna que ve de la demanda de la comissió de seguiment o de l'anterior Consell de Barri, alguns en particular que eren demandes molt explícites, pensades també per la gent gran, o alguna demanda que comentàvem, com per exemple les parelles de cadires que s'han posat al carrer Blai, i em comentava la Carolina que justament doncs hi havia una persona que feia aquesta observació, no?, de com pensem l'espai públic per tothom. Això també significa pensar-ho per la gent gran i per necessitats específiques, que no tota la ciutadania viu al carrer de la mateixa forma ni té les mateixes facilitats per moure's. També la col·locació dels nous jocs infantils a la plaça Pere Franquesa, les taules de ping-pong que s'han instal·lat als jardins de Fabià Puigcerver i al Parc de la Primavera. Algunes de les obres, però òbviament s'ha de continuar millorant, i aquest doncs era només un apunt de temes que havien sortit a l'anterior Consell de Barri. Altres obres també que s'han informat a la darrera comissió de seguiment són les plantejades a partir de setembre, amb el procés participatiu de com ens plantegem justament a Margarita Xirgo, a Rades i Concòrdia, com a compromisos de mandat, però també entenent que les oportunitats que es creïn han de sortir de la participació, no?, i de com tots i totes entenem que han de ser els usos d'aquests espais. Volia fer-ho breu avui, però al final entre una cosa i una altra, només dir, no?, que ara tenim ja divendres, ara estem comentant activitats del cap de setmana i de la següent setmana, festes majors del 15 al 24, venen amb moltes novetats. A mi m'agradaria esmentar, no?, tota l'aposta que s'està fent des de l'organització de festes majors per fer una festa més sostenible, gots reciclables, però crec que l'esforç, no?, de continuar millorant les festes i fer-les una referència de bona organització, no?, i de pensament cap al barri. I l'altre és el protocol, no?, d'agressions no sexistes, que a més des de la ciutat jo porto la regidoria de feminismes i LGTBI, per tant tots els temes de dones, no?, i les polítiques de gènere. I aquest havia estat un projecte de referència que fins i tot ha guanyat l'últim premi de ciutat del Maria Aurelia Campmany, no?, del 8 de març, amb un projecte que ens va semblar interessantíssim, que va guanyar pel jurat de manera unànim i que aquest any a més torna amb més força, ampliant el número d'entitats, no?, que estan treballant. Venim d'una setmana més molt dura, no?, a Pamplona. Crec que aquest és un tema on Barcelona també ha estat punter i on les organitzacions de dones, però en el moviment associatiu, està marcant molt, i Poble Sec aquí és una referència. Volia fer un esment d'aquests dos temes que em sembla que val molt la pena, però n'hi ha moltíssims més. Com sabeu, tenim bastants punts a l'ordre del dia i ho deixaria aquí, però sí instant a que precs i preguntes puguin sortir, i la varietat de temes que ens preocupen i la priorització que vosaltres penseu. Vicepresident. Gràcies. Bé, ara donem per acabat el punt 2 de l'ordre del dia, i ara ve el punt 3, l'elecció de la vicepresidència. Bé, jo soc el vicepresident en funcions, ha estat per funcions a l'ordre del dia avui en dia. I bé, qui es presenta com a vicepresident del Consell de Barri? Jo vaig.
Tenim un micro per les persones que vulguin anar intervenint, no? Bé. Li donem la paraula. Jo sí, agrairia el nom i l'entitat perquè com encara no els coneixem amb tothom i així em quedo ja... Sergi Garcia per la Unió de Associacions de Veïns del Poble Sec. I jo mateix... Les Associacions de Veïns del Poble Sec. Algú més? Li pots demanar a la Maria que explicarà el reglament, sisplau. Maria, per explicar els següents dos punts al tema del reglament. El tema de la vicepresidència. Heu vist les entitats que formeu part, les que heu escrit en el registre d'entitats de municipal, de l'Ajuntament, us hem donat una sèrie de papers. Hi ha una papereta que diu elecció de vicepresident o vicepresidenta. En aquest cas, el veu de un dels dos, un blanc, o si no voleu votar-lo, voteu, però teniu el paper que ho diu. Una altra cosa és que si hi ha la possibilitat de fer-ho amb alçada, també us heu donat una cartolina blava. Per tant, hi ha les dues possibilitats. Explico perquè la normativa del Consell de Barri diu que són membres amb veu i vot només les entitats, bueno, els consellers també de tots els partits polítics, i les entitats que estan registrades en el registre municipal. Ho dic perquè els veïns i veïnes heu vist que no heu votat, perquè en aquest cas, evidentment, podeu parlar i podeu venir sempre que vulgueu, però en casos de votacions encara no podeu votar. Sí, em consta que l'equip de govern està revisant les normes de participació ciutadana, però encara les que tenim són aquestes que ens marquen aquesta forma de procedir. Per tant, hem d'escollir si voleu amb alçada o ho escrivim. Jo el que diria per la gent que no us conegui, bueno, Josep, tu potser es coneixen bé, Sergi, ho dic perquè quan hi ha entitats o persones que no us coneixen tant, no sé si cal una presentació més extensa o no cal, no sé si seria el cas. Dos minuts. Per què l'entitat que fa, no sé, si considereu. Per votar, jo crec que sí. Sí. Doncs vicepresident, sí. Mira cap aquí, utilitzem el micro 2 al programa, no? Sí, de fet, com vulgui ell, però... Se va el Xavi. Bé, no, simplement que em presento perquè soc una persona jove i fa renovar una mica tota la gent i fa pocs mesos que he començat a treballar pel barri, però bueno, que tinc moltes ganes per fer coses pel barri i em sembla interessant que hi hagi gent jove que ens animem a participar en tots els òrgans de participació i gràcies. Com es diu? Associació? També és veritat que també us dic que vaig a l'Occió de Vicepresidència d'aquí del Consell de Barri, com ja sabeu tots, a la zona sec i en superactiu i per la ciutat d'ahir, com soc president de coordinadora, però a les properes no presenta candidatura, jo us ho dic, jo ara ho dic. Però, perdó, jo aquí com a CERISEC i, bueno, coneixeu tots com a CERISEC, com moltes entitats, d'acord? I simplement fer la tasca que he fet fins ara, si la veieu bé, i si no, doncs, jo toco. I una altra candidat, cap problema. Votem. Podem fer això, amb alçades més ràpid i més pràctic, o si voleu, doncs hi ha les dues possibilitats. Ho apunteu i ho recollim nosaltres, no cal que us aixequem, ja podem recollir. Tenim el paperet. Fem... Millor per paper? Però els han donat paper. Els han donat i hem escrit. Si són... Llavors ho fem a veure... També hem donat l'altra... I ara perseguim la Núria, que és la tècnica que jo mateixa. Hem de posar el nom o del Josep Guzmán, recordeu, o del Sergi Gàtque, dels dos. Ho recollim, nosaltres, mentre continua el Consell, farem el recompte i passarem les dades. Representants del Consell Ciutadà, si vols explicar-ho també, mentre tant, o és... Algú més per aquí? Jo. Però ja com el següent ja és monogràfic de neteja, o sigui que esperem a que...
si tallem. Jo crec que és millor esperar. Bé. Mentrestant, recullen i farem l'escrutini. Anem a explicar el quart punt de l'ordre del dia, que és l'elecció de representants del Consell Executiu del Districte, del Poble Sec, que estem representant del Poble Sec, del Consell Executiu del Districte, que és una cosa que això se la llegui, la Maria us haurà d'explicar. Maria, ja que seguim, m'escolteu bé? O... Sí. M'escolteu bé, no? Doncs ja que seguim amb el procediment de votacions, també continuem. Hem de renovar, perquè hi havia representants del Consell Ciutadà. De cada consell de barri ens toca, per proporció del nombre d'habitants del barri, ens toca un nombre de representants al Consell Ciutadà. El Consell Ciutadà és el màxim òrgan de participació dels districtes i està format per evidentment, els partits polítics, els de govern, entitats de segon grau, persones i entitats que han tingut la medalla d'or de la ciutat o del districte i a nivell d'entitats de Poble Sec ens corresponen 4 representants, d'acord? 4 representants. Per això en la papereta de votació us hem posat 4 línies perquè poseu aquests 4 representants. El Consell de Barri, el Consell de Ciutadà, les seves competències són és un òrgan de consulta i participatiu sobre temes de pressupostos del districte, el pla d'actuació municipal i temes així importants de govern del districte. Es reuneix un parell de cops a l'any i bueno, les entitats que ja coneixeu o formeu part doncs ja sabeu qui són. Ho explico una mica per a algú que no d'allò. Per tant, faria el mateix procediment, quines entitats són 4, es volen presentar, us presenteu i això. I si hi ha 4, pues, ho tindrem fàcil. Si hi ha més de 4, haurem de procedir també a la papereta on teniu l'elecció de representar el Consell de Barri, apuntar els 4 noms que creieu de les entitats que creieu que són les més idònies. I ara procediríem a si hi ha alguna candidatura. No? Les quatre associacions que s'han enviat correus es presenten ara les candidatures, sí, no? Sí. Sí, candidatures que hi ha ara, aixequeu l'entitat. Bé, anem un a un i anem al company, perquè si no ens oblidarem. Sí. Aviam. Es pot obrir un Word aquí, si us plau, i utilitzar la pantalla, com utilitzar diu. Utilitzar la pantalla perquè la gent veu. Sí. Clar, i així a l'hora d'escriure. Sí, però la pissarra però és millor la pantalla. Segur, ens ajusta. Sí. Perfecte. Quan diguis a Word, anem a aixecar una a una, aneu a aixecar-la. Mans, no amb entitat. I ja que podríem fer ja la presentació sí. Mínima. I podem fer mínimament ja la presentació, nom, amiga i la presentació. Sí? La noia havia aixecat la mà la primera. Espera, quan comencin a escriure perquè si no... Vale? Sí, endavant, Esteve. Bueno, sí, la mateixa. Bueno, soc Esteve Tenant, que em presento per a la Fundació de Pares de Discapacitats Psíquics del Poble Sec. Molt bé. Vale. Primer ja està? Psíquic. Psíquics? Sí, qui sí. Més hi ha? Algú més? Discapacitats Psíquics del Poble Sec. O sigui, el que es presenta és l'APA Poble Sec, Josep Martínez. Ja està? José? Bé? L'Associació de Pares de Discapacitats Psíquics del Poble Sec. Ah, d'acord, sí. Ah, vale. Sí. Perdona, pots repetir el teu nom? Pots repetir el nom? Vicenç Martínez. Ja. De l'APA Poble Sec. APA, eh? No. En Xavi no. Bon dia. Xavi Trinada. Xavi Trinada. Au, bé, bé. Associació de Veïns de la Plaça Navas. Quin és el teu nom? De l'associació APA Poble Sec. Digui, eh? Perquè si anem amunt i avall, farem per franges d'espai, perquè si no, no acabarem mai.
Com tu? Josep Ballester, d'Alerta Poble Sec. Tercer plaça Navas. No, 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 tercer plaça Navas. Vale. Qui més hi ha per aquí? Ara anem per aquí davant. Associació de places de la Ciutat del Teatre, Màxim Montcabí. Més? Associació de la Ciutat de la Ciutat de la Ciutat. Aquí, Jordi? Associació per a la Comissió del Col·lectivisme i també la Comissió per a la Recuperació de la Ciutat. Bueno, un altre. Tu, Jordi, va dir. Però s'ha de presentar com a entitat, ha d'escollir una entitat. Un altre. Associació per a la Comissió del Col·lectivisme, Jordi, va dir. El Croc. Algú més? Allà, aquí, sí. Bueno. Caminada Internacional. La Caminada Internacional de Barcelona. Aquí més, allà, allà, sí, aquí, aquí. Hola. Som la Núria i represento Més enllà de Paral·lel. Més enllà de Paral·lel. Algú més? Allà, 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 allà. Associació de Comerciants. Però ningú ha volgut presentar-se. No, digue-ho. Ai, mis amigos de Tortajà. Núria Munuera. Més enllà del Paral·lel. I el Manel de Comerciants. Manel. No són els noms. No, els noms no són, són les associacions. Són les entitats. El que votarem seran entitats. De la persona. Nom de l'entitat. Nom i entitat. A veure, no suposo que estan totes aquí darrere, no? Hi ha alguna entitat, ho vaig dir, que no estigui afrontada? Quan? Foment excursionista de la Cruzeta, no? Vale, foment excursionista. Associació d'entitats d'excursions de Barcelona. Ah, estàs aquí. Associació? Aquest últim no l'hem escoltat. Associació? Quina és l'associació? Aquest últim, si us plau, podem repetir? Associació d'entitats excursionistes de Barcelona. Associació d'entitats excursionistes de Barcelona. Alguna entitat més es presenta pel Consell Ciutadà? Maria, entitats de ciutat que tenen seu a Poble Sec es poden presentar? No. Sí, ja estaria. Les candidatures, ningú s'ha presentat, però bueno, no és que... Bé, donem per tancades les candidatures, sí? Ho veieu bé, tothom? S'han d'escollir quatre. Ara tothom... Ah, bueno, sí, exacte. Teòricament ara us ho tindré tot a paret, perquè això amb els cartes ja està més complicat. Compteu, posa nom o entitat, jo crec que poseu qualsevol de les dues el nom o l'entitat. Millor no les entitats, perquè penseu que hi ha a la pantalla, i tenint en compte que es poden un mínim, o es posa en blanc, lògicament, deixar-ho en blanc, i poso un mínim d'un fins a quatre. O sigui, si algú vol votar dos, també pot fer. O sigui, no has de votar quatre, has fet un, amb quatre. I els representants que hi haurà són quatre. Quan tingueu ple, doncs s'ha de recollir.
qui ho tingui pot passar a recollir, eh? Ja ho escrivim, però qui ho tingui passar a recollir. La Núria, tenim aquí les paperetes, sí, sí. Per si n'hi ha sospites, qualsevol tipus aquí o a les següents votacions estan aquí a disposició. Com que les següents votacions serà bastant complicat i mentre fan el recompte, si us sembla bé, anem per 5 i apunya, no? Perquè això no és 1 o 2, sinó que cada una va molt i hi haurà molta variació de vot. Per tant, mentre estan fent el recompte, tirem pel punt 5è. Per explicar el servei de neteja he portat unes presentacions, són senzilles, hi ha una sèrie de plànols, i el primer que explicaré és el que nosaltres anomenem la neteja bàsica. La neteja bàsica són aquells serveis que sense aquests serveis l'estat de netedat
no es podria fer, no es podria mantenir. Són aquelles coses bàsiques, que bàsicament és netejar, perdoni, escombrar, escombrar manualment, escombrar amb màquina i netejar amb aigua. Seria com un, si ho féssim com a casa nostra, si la translació a casa nostra seria com el que fem habitualment, netejar, escombrar i fregar. Escombrar i fregar. Pues això també, escombrar amb màquina, escombrar amb màquina i netejar amb aigua. Quins són aquests serveis que fem al poble sec? Mira, aquest és el plan del poble sec i ho he simplificat en dues zones. Una que seria el paral·lel i l'altra que seria l'interior del poble sec. A l'interior del poble sec, que seria aquesta taca 1 i això, el que fem és, tres vegades a la setmana passen uns operaris escombrant amb màquina. Dos vegades a la setmana passen amb una màquina, uns operaris per davant de la màquina acostant els residus a la màquina. Un tercer dia, per tant ja en portem 6, un tercer dia la màquina acompanyada dels operaris mateixos d'abans i una mica d'aigua al darrere per reduir la pols. Això es combina amb els diumenges festius, un escombrat que diem de manteniment, que no passa per tot arreu, però que passa per aquells punts més crítics del districte, els festius, els diumenges. Els diumenges, les tardes, un escombrat de manteniment, que també passa pels punts més crítics, per les zones de més influència d'espai públic, més utilització d'espai públic, buidant papereres, etc. I per la nit, dos vegades a la setmana, neteja amb aigua. Amb aquestes freqüències estem fent 3, 4, 5, 6 més 2. Estem fent 8 intervencions, més les tardes, a la setmana. Aquestes freqüències són més altes que en altres zones de la ciutat. Molt més altes. I per què això? Perquè nosaltres treballem amb un concepte de que no netegem tots els barris de la ciutat de la mateixa manera, no. Sinó que treballem amb el concepte d'equitat. Equitat de barris no vol dir mateixa neteja. Equitat vol dir que apliquem aquells tractaments, combinació de tractaments i freqüències que són necessaris en cada situació, en cada barri, en cada carrer, per mantenir l'estat de netedat a tot arreu de la mateixa manera. Segurament a Ciutat Vella, o ja els dic jo, en determinades zones de Ciutat Vella, això és molt superior. Però en la majoria de barris de la ciutat, això és inferior. Un exemple, a l'Eixample, a l'Eixample de Barcelona, a la majoria de l'Eixample, no estic parlant de Passeig de Gràcia, no estic parlant de Gràcia, a la majoria de l'Eixample, la neteja amb aigua és només un dia a la setmana o un dia cada dues setmanes, quinzenal. Al poble sec són dos. Això és millor o pitjor? No, ni millor ni pitjor. És el que es necessita al poble sec per mantenir un cert estat de netedat. Això es combina amb la neteja del paral·lel. El paral·lel té les freqüències que hem posat aquí, però la combinació de serveis és diferent. Per què? Perquè té una configuració de voreres més amples i com té voreres més amples no surt a compte passar la màquina aquesta amb els superaris, perquè la vorera és molt ampla i és acostar tot el residu que és la màquina costaria molt. Per tant, es neteja tot amb aquelles freqüències. Això és la neteja bàsica. La neteja funciona posant capes. Això és el bàsic. Posem aquesta capa. Però és suficient per mantenir l'estat de netedat del poble sec? No. Perquè durant la setmana passen coses. Passen coses. I la nit també. Per tant, posem una capa a sobre. La primera capa que posem és les zones verdes. El districte té classes dures, té zones verdes, que cal neteja també. Cap a zones verdes. En aquest cas, doncs, la neteja diària d'aquestes zones verdes d'aquí que hem posat en el plan. Una altra capa que posem, pues, el districte, per les circumstàncies que hi ha, hi ha oci nocturn. I hi ha tota una sèrie de zones que necessitem posar uns certs serveis, el matí següent, de rec. De rec exclusivament per solucionar tots aquells problemes que derivats de l'oci nocturn, ja siguin orins, ja siguin vòmits, ja siguin el que sigui. Per tant, capa contra l'oci nocturn o per combatre l'oci nocturn. Però durant l'any les temperatures no són les mateixes, sinó que ara, avui,
en un dels pitjors dies de neteja, perquè hi ha hagut altes temperatures, els arbres han tirat la fulla, estrès hídric, hi ha hagut vent, ha caigut la fulla. Pues bueno, pues durant l'estiu, que al final la temporada d'estiu, no sé per què li diem així, perquè al final són 6 mesos de feina, són 6 i 6, reforcem la neteja amb aigua amb totes aquestes zones. Zones on considerem que cal reforçar-la per les determinades circumstàncies que es donen. Punts negres, vòmits, orins, etc. Però posem una altra capa, que són tots aquells serveis complementaris. Hem parlat del l'oci nocturn, recollida de xeringues. Al barri, malauradament, per les raons que toquin, hi ha una problemàtica concreta, com a molts altres, també, i nosaltres hem de recollir les xeringues. I per tant, diàriament, recollim les xeringues que es troben en tota una sèrie de punts que partim amb el districte, que revisem mensualment amb una taula de debat i d'on estan els problemes. Recollim xeringues, però també traiem males herbes, perquè hi ha equips per treure males herbes, i a més, hi ha tota una sèrie d'equips que es dediquen al tema d'indigents. Tema d'indigents, què vol dir? Pues que hi ha pudors, hi ha una sèrie de problemàtiques, i per tant, acompanyats en Guàrdia Urbana, anem allà per netejar la problemàtica derivada d'aquests punts concrets del districte. I això quan? Pues matí i tarda. Hi ha una sèrie d'equips polivalents de tot el districte que també anem posant capes per assumir totes aquelles puntes que van passar. Hi pot haver un accident a la via pública i hem d'anar a netejar aquell accident. El que farem és treure un equip que estigui escombrant en un lloc, un equip que estigui regant o netejant l'aigua en un lloc i que vagi a cobrir l'accident. Deixaríem de cobrir un servei bàsic que hem dit que no podem tocar. Per tant, tenim equips, en aquest cas d'àmbit districte, no d'àmbit barri, d'àmbit districte, que venen a netejar aquell accident que no estava previst, lògicament. D'acord? I són tots aquests equips. Per tant, amb tot això, acabaríem de cobrir la neteja bàsica, la base, totes aquelles 7 o 8 actuacions setmanals, més el manteniment de tardes, i tots aquests serveis complementaris que acaben configurant o acaben determinant la qualitat de l'espai públic o la neteja de l'espai públic. Aquí estan alguns exemples de on actuem en Guàrdia Urbana pel tema indigents, on actuem també per recollir xeringues. Són llistes vives. O neteja de solars, hi ha tota una sèrie de solars al districte, en aquest cas 3, que també actuen, sobretot solars municipals. Recordo que no tenim autorització per actuar sobre els solars privats, lògicament perquè estaríem intervenint en un espai que no és municipal. Amb tot això, al poble sec ens estem gastant diners tots nosaltres amb neteja bàsica 66 euros per any i habitant, 66 euros per any i habitant. Quan en un barri amb una població equivalent d'un altre barri de la ciutat, amb una població equivalent, estaríem gastant 43. Per tant, ja, el CIDI, la neteja del poble sec, per les circumstàncies que siguin, és superior. 66 contra 43. Si consideressin ja només el bàsic, sinó tots els serveis complementaris, xeringues, solars, herbes, neteja de taques, neteja d'orins, etc., el poble sec ens pujarien, o ens pugen, fins a 76 euros, i un barri convencional que no té aquestes problemàtiques, aquestes circumstàncies que té el poble, ser, doncs, 45. Això són dades 2015. Un apunt sobre la recollida. La primera recollida que us vull explicar és, en aquest cas, el poble ser una cosa molt, jo crec que, després de diferents proves, crec que hem optimitzat el servei de buidat de papereres i de repàs de les coses que hi ha al costat dels contenidors. Barcelona, ens agradi o no ens agradi, és una ciutat de contenidors. Els contenidors, sovint, vostès ho saben, es transformen en petits abocadors a la cantonada, per lo que hi ha dintre i per lo que hi ha fora. La nostra missió, com a serveis de neteja, és recollir-ho a dintre, però recollir-ho que hi ha fora. I recollir que allà fora no és suficient en recollir-ho una vegada al dia. Ho recollim 3, 4, 5 i 6 vegades al dia. Com ho fem? Doncs ho fem amb aquests equips que van passant tot el dia, repassant contenidors. Per això la caca és de tot el barri.
en horaris, fixin aquí, matí, tarda i nit, no sé si es veu aquí, i diu matí, tarda i nit. Però és que a més, com no era suficient, perquè ens vam adonar que no era suficient en tres vegades al dia per repassar, perquè queda fora dels contenidors, ni buidar les papereres, el que fa aquest equip és fa una primera volta al matí per tot el districte i deixa una hora i mitja lliure per tornar a fer una segona repassada en aquells punts que sabem que tornarà a aparèixer residus. Per tant, la nostra missió no és evitar que hi hagi residus fora. No podem estar al costat de cada contenidor esperant que passi algú i tiri la bossa, però sí que la nostra missió és recollir la bossa. I punt. I això és el que fem. Per tant, estem passant 4-6 vegades al dia per recollir el que queda fora dels contenidors, que és un dels problemes no del poble sec, no només del poble sec, sinó de la resta de la ciutat. L'altre servei, el servei de recollida d'escombraries. Miri, aquí diferencio entre el blau i el vermell, són tipus de contenidors, és una cosa tècnica, contenidors més grans per les zones on el camió pot passar més gran, contenidors més petits en les zones on els carrers no pot passar camions més grans i són contenidors més petits. Vostè ja ho sap. Jo diferencio entre la recollida de paper, vidre i envasos, el blau, el verd i el groc, i el gris i el marró. Perquè els camions que ho fan són els mateixos. Per què? Per estalviar recursos a nivell de ciutat. De tal manera que el paper, vidre i envàs ho fem de matí i de tarda, hi haurà un gris, ho saben, exactament, millor que jo. I el gris i el marró, el rebuig o la resta i l'orgànica, ho fem amb els mateixos camions de nit. És per això que hi ha unes coses que recullen de matí i de tarda i unes altres de nit. D'acord? La recollida, les freqüències estan aquí. La recollida de vidre normalment té unes freqüències setmanal, amb 3 dies a la setmana aquí perquè van picotejant els contenidors. El paper i cartró té una recollida 6 dies a la setmana i els envasos també 6 dies a la setmana. En aquest àmbit, el nostre objectiu és que no hi hagi contenidors desbordats. Quan dic desbordats vol dir vomitant, contenidors plens. No hi ha residu fora. Si no fora ja hem vist que el recollíem d'una altra manera, i amb un tancat. El nostre objectiu és que no hi hagi contenidors desbordats. Per què? Perquè si vostès reciclen a casa i fan la feina que hem de fer tots, que és separar aquestes tres faccions, només faltaria que vostès arribin al contenidor i puguin posar les coses. Només faltaria. I per tant, el nostre objectiu, estigui que estiguin buits. Si no estan buits i estan plens, truquin, sisplau. Digue'ns-ho. Nosaltres també fem inspeccions, ja els explicaré què fem. Digue'ns-ho. Per què? És molt important per nosaltres que estiguin a disposició dels usuaris per acudir la recollida. És molt important. I a la nit? A la nit el resta i l'orgànica. La resta diària, resta diària, l'orgànica dia sí, dia no, dia sí, dia no. Una setmana es toca 4 dies, una setmana 3 dies. I així té una freqüència de 3 i mig per entendre'ns. En un període de 15 dies, miri, la recollida selectiva de la ciutat, del poble sec, és el 36%. Europa, que ara està de moda, Europa ens demana el 50%. La Generalitat ens demana el 60%. I les entitats ecologistes ens demanen el 70%, lògicament. Estem al 36%, no molts anys que estem al 36%. Està tot estancat. No hem estat capaços de reciclar més. És per això que hi ha més contenidors grisos que contenidors de colors, de selectiva. Quan no hauria de ser així. No hauria de ser així. Si nosaltres pensem que hem de tirar el contenidor gris, se m'acuden, senyors, poques coses que van. Molts, poques, restes d'escombrar, els bolquers, però realment hi van molt poques coses. De fet, els termes indiquen que estem al 36 de recollida selectiva, simplifica molt el 40, ja m'agradaria, però el 40, 40, 60, estan invertits els termes, hauríem de fer tots més selectius. Sí, d'acord? Però bueno, la regidora explicava que heu aprovat una mesura de govern sobre sostenibilitat, sobre ambientalització de festes, i això per nosaltres és una gran satisfacció. Hem parlat també amb els gerents del districte perquè recolzarem en tot l'ambientalització de les seves festes. Portar cubells de selectiva perquè puguin fer la recollida selectiva a les festes, etc. Estarem al costat vostre en tot aquest camí que heu començat. D'acord?
Això és la recollida de residus. Hi ha una cosa que no he explicat i me la preguntaran. Amb això és suficient per recollir els residus a la nit? No. Ja l'he dit, al matí i a la tarda recollim residus fora dels contenidors, per tant, a la nit també. Només faltaria que llevessin vostès al matí, sortissin al carrer i els contenidors ells tinguessin plens de bosses al costat. Per tant, hi ha un tercer camí, que és el que recull les coses. D'acord? Això és la taca de recollida comercial. En algunes zones del districte, de la ciutat, els comerços tenen una recollida específica. Això vol dir que tenen uns cubells propis a l'interior seu i per tant no poden utilitzar els contenidors del carrer. I això és molt bo. Per què? Perquè els obliguem a fer recollida selectiva, només falta dia, i els podem inspeccionar de què estan posant en aquells contenidors. De fet, ho fem. D'acord? I a més, aconseguir que tinguin els contenidors a dintre del local i no utilitzin els contenidors de la via pública, que han d'estar a disposició dels veïns. No és lícit que un gran generador de residus, restaurant, hospital, qui sigui, pugui utilitzar el mateix contenidor que el veí. No acabaríem mai de posar contenidors al carrer. No acabaríem mai. I per tant, fem aquesta recollida específica per alliberar l'espai. D'acord? I per controlar la recollida selectiva. D'acord? Voluminosos. El dia de recollida de voluminosos és el divendres. He fet una pausa perquè no em vull equivocar. És el divendres. D'acord? Malgrat això, vostès saben que surten mobles fora d'aquest dia. També els recollim. Així de clar. Sovint ens diuen, els hauríeu de deixar més temps que la gent se n'adonés que el dia és el divendres. Miri, nosaltres recollim. Aquest debat és un altre. Aquest debat és un altre. Ja guanyarem la batalla amb comunicació, amb pedagogia, amb educació. Ja la guanyarem. Ja hi serem. De fet, ara s'estan fent campanyes de convivència, no sé si ho han vist, la campanya de convivència, a tots els opis, amb banderoles, tu, jo... Bueno, es fa de diferents maneres. Però el dia de recollida de mobles és el divendres. Si és un altre dia de mobles, ja ho saben, nosaltres el recollirem igual. Els prego que no ho facin, per una raó. Per una raó. Nosaltres el divendres passem per tot el carrer, per tots, i cadascun dels carrers a recollir mobles. Es pot passar algun, certament, però passen per tots. Si surten un altre dia no sabem on són. No sabem on són. I per tant, es poden quedar allà. Tot i que intentem detectar-nos, però es poden quedar allà. Per això ordenem. Per això, un dia a la setmana. Un dia a la setmana. Això, vaja, per mi és molt. Però bueno, entenc que els pisos són petits, però bueno, un dia a la setmana és una freqüència altíssima. I a més a més, el Poble Sec, ja ho hem vist, té una vida d'entitats impressionant. No sé quantes candidatures, tots vostès aquí, i per tant, només en el mes de maig vam cobrir 52 actes amb serveis de neteja. 52 actes només en el mes de maig, ja ho explico ara, que ve la festa major, que no vingui no sé què, i vull dir que vam repartir 377 papereres de cartró, que algun dia no seran papereres de cartró, sinó papereres de recollida selectiva. Segur, n'estic convençut. D'acord? Per tant, és una d'aquelles capes que també explicava que ho sé. Però a més, a vegades també no estem satisfets moltes vegades. Vostès ens ho diuen i m'ho diran a continuació. Per tant, anem intentant millorar dintre les possibilitats que tenim els serveis. El servei de rec, que hem dit que tenim dues vegades a la setmana rec, és des del 2014, abans només en teníem una. El servei d'aquest que va a una escombradora i darrere una mica d'aigua també és nou. Quan es fa un carrer en peatonal, o qualsevol altre, hem de canviar el sistema de neteja. No pot ser el mateix, perquè el carrer canvia. Canvia d'ús, canvia la secció, canvia la manera, i per tant ens hem d'adaptar. Nosaltres no som un servei que estem allà immòbils, no, nosaltres tenim, ens adaptem als usos de la ciutat. Avui estàvem en un congrés de... m'han convidat a un congrés d'arquitectes i explicàvem això, que els arquitectes dissenyen l'espai públic en funció dels usos, però si després els que fem manteniment o neteja no responem, tot allò és un desastre. I per tant, és bàsic. Per això parlo d'un servei bàsic, servei de neteja. Per tant, ens adaptem. He vist fer una llista, no cal explicar, simplement la idea, que anem millorant o anem canviant coses amb l'esperit de millorar. Espero que ho aconseguim. Tot això en el Poble Sec hi ha 32 llocs de treball. 32, no persones, sinó llocs de treball. Això vol dir que són una mica més perquè, clar, la mateixa persona va descansar, té uns rotatoris i, per tant, 32 llocs de treball repartit entre 5 conductors i la resta són operats.
i amb una maquinària que ara no ve el cas, que bàsicament són les escombradores, les màquines aquestes que tiren aigua, els carretons i tal. De fet, al carrer de la França Xica tenen un petit quarteret on surten els operaris, per tant surten del barri. Això és una sort, en el sentit de que estem molt a prop i no perdem temps de desplaçament. Maquinària de recollida d'escombraries, no ve el cas. I per últim, clar, miri, vostès saben, el servei de neteja no el presta l'Ajuntament, sinó que fa un concurs i guanyen unes empreses. Amb això, quan nosaltres concessionem això, deleguem a una altra, hi ha tres coses que no deleguem. Mai. La responsabilitat és nostra, per això jo estic aquí, no està l'empresa. Hi ha tres coses que mai deleguem. Una és la direcció. Nosaltres, l'empresa no mana, manem nosaltres. No, és que les empreses manen molt i s'espavilen i fan el que per els seus interessos. No. Intentem manar nosaltres, en sentit de veritat. Per tant, no deleguem la direcció. No la deleguem mai. Però per dirigir bé, necessites conèixer què passa al barri. Si no sabem què passa, no saps, no pots manar. Per tant, nosaltres hem de tenir el coneixement. Per tant, tampoc deleguem el coneixement. I per tant, parlem amb els districtes, parlem no sé què, i ens dotem d'una eina molt important, que és el control de qualitat. Control, per tant, direcció, coneixement i control de les empreses que ho fan. I com ho controlem? Doncs hi ha uns inspectors d'una altra empresa, d'una altra empresa que contractem, que passa i persegueix els equips a veure si són o no hi són, o no sé què. I jo els puc dir que els resultats no són dolents. I quan ho són, sancionem. Però la idea no és sancionar, sinó rectificar. D'acord? Estem a uns nivells força acceptables de control de qualitat, tant en temps com en presència, com en compliment de normes, són una sèrie de gràfics, però la idea que us vull transmetre és que controlem. D'acord? No només això, sinó que fem altres coses. Mirin, això són uns controls que fem rotatòries en diferents barris de la ciutat. A primera hora del matí passem i contem les coses que estan malament. Paperes desbordades, coses al costat dels contenidors, neteja deficient i voluminosos objectes. Pues el poble ser, a primera hora del matí passen coses, o durant el matí, a primera hora, entre les 8 i les 10, pues ja, realment hi ha punts que estan tocats. La meva responsabilitat no és que no apareixi això. Si ha aparegut, la meva responsabilitat és treure-ho. I quan abans millor, i com ja els he dit, no puc estar al costat de cada contenidor, però sí que al final del torn tornem a repassar el que hi havia i el que hi ha. I els resultats són prou bons. Són prou bons. Per tant, al final del torn, som de matí i de tarda, som capaços de retirar moltes de les coses que no haurien d'estar allà o que, com una neteja deficient, hem de corregir. La nostra feina és corregir. I per tant, fem aquest esforç, aquests controls, per saber si com a mínim al final del torn hem pogut corregir allò que durant el matí s'ha anat espatllant. Aquest és el nostre. I jo, amb tot això, ja acabo. Gràcies. Moltes gràcies. No, obrim precs i preguntes i poden ser tant, no? L'únic que tenim és aquest tema. Podem obrir precs i preguntes, aprofitant que està el Carlos per respondre directes i també, com era, també temes generals, que qui vulgui fer comentaris. L'únic que tenim els resultats per anar avançant amb les votacions i tenim un empat. Tenim 37 vots, 37 paperetes, de les quals un vot nul, que és una votació a una entitat que no es presentava, i la resta, ho dic, bueno, 22 vots l'Associació d'Amics de la plaça Santa Madrona, amb 21 vots l'Associació de Comerciants de Poble Sec Paral·lel, amb 19 l'Associació de Plaça Ciutat Teatre i aquí està l'empat. A 15 vots entra l'Associació de Pares i Mares de Discapacitats Psíquics de Poble Sec i l'Associació de Veïns de Plaça Navas. Llavors, les tres primeres
entrarien, hauríem de desempatar el quart lloc. No sé si fem només la votació entre aquestes dues entitats, podria ser una manera de resoldre-ho. Si us sembla malsada més ràpid, si no intentem retallar paperets i tornar a votar. O... Per què? Si s'han presentat. No, no, ja s'ha fet una primera votació. La disjuntiva és entre l'Associació de Pares de Discapacitats i Fills de Poble Sec i Plaça Navas. Associació de Pares i Mares. En teoria, jo faria amb alçada, perquè aquí és molt robot i no hem de fer res, és la malçada. Un dels dos vol dir alguna cosa? Tenim les preparades i tot. Sí, però ja preparades i tot. Que muntes en fan de malçada, us sembla bé tots? En fora hi ha gent que prefereix papereta, perquè és bo que s'agrada. Ah, si ho tira un. Naves del diable, eh? Sí, s'ha tirat. Reglament, sí? Si es retira la candidatura, automàticament entra la delegació. Llavors, les quatre entitats, i gràcies, les quatre entitats que entrarien al Consell Ciutadà són l'Associació d'Amics de Plaça Santa Madrona, l'Associació de Comerciants Poble Sec Paral·lel, l'Associació de Plaça Ciutat del Teatre i l'Associació de Mares i Pares de Discapacitats Psíquics de Poble Sec. Doncs ja tenim les quatre entitats representants. Ara ja només es queda el sisè i darrer punt. Ja tenim aquí el tema monogràfic de Nadella, etcètera, i ho cobrirem tot o només fem el tema pregs i preguntes a aquest tema. Jo, si us sembla bé, només ara farem pregs i preguntes del tema Nadella i altres temes ho faríem darrere. Ja ho dic amb el tema d'aquí. Us sembla bé? Jo farem una cosa per anar més ràpid, que faré tres o quatre paraules i les contestarà de cop. I després tres o quatre paraules més i contestarà de cop. D'acord? Va, i esperem. Ja en tinc quatre. Ja, com apunto jo, en Josep, el Sergi, no? Qui més? Va, vol dir vostè que no ho veu. Taïna, Victòria. Victòria i el Víctor. El de moment aquests quatre. Ara ja ho veig, n'hi ha quatre preguntes, Josep. Va, de l'acte de la sessió anterior teníem un punt que era actuació personal sobre persones sense sostre. S'han fet coses, ho sabem, i s'hi està treballant, i pel contacte que vam tenir en l'última reunió amb un home cristià, una persona que està dintre d'aquest grup, doncs sabem que funciona bastant. Però Josep, és el tema de la neteja, això? Sí. La neteja és que aquests senyors resulta que embruten els sense sostre. I embruten al costat del contenidor de la plaça dels Ocellets, al costat dels contenidors de les Naves, embruten de totes maneres, amb una i amb dues, o sigui, a tots llocs. Aleshores, com es contempla solventar aquest problema? Perquè al Poble Sec, doncs, els cens últims eren 100 persones, d'aquestes 100 persones, doncs, n'hi ha 10 a cada plaça, i això continua. A les 10 del matí estan pixant. Passes a les 11, pixa el seu company. I així se va tornant, perquè va. O sigui, no poden entrar a cap lloc. Els pares no poden. I els homes tenen necessitats. L'apartat de neteja, com surt? Com s'encara això? Són vagues públics, tipus el País Basc, que tenen vagues públics, i els funcionen força bé, i pot pixar-hi tothom. Els tenen als passejos, els tenen a tots. D'acord, Sergi. Sí, jo voldria saber quin és l'horari exacte de neteja amb aigua i si aquest horari es pot modificar, perquè hi ha un problema. Hi ha diversos carrers que passen justament a l'hora d'obrir els comerços. Però esclar, això és un perjudici i a més que segons com netegen, doncs l'aigua entra dintre dels comerços,
o al carrer, de fet, moltes vegades no queda pel net, perquè el que fan és estampar una miqueta la brossa cap al centre perquè passi la màquina darrere a recollir la lliure on d'escombrar, aleshores tampoc no fan net net del tot. Bueno, aquí hi ha un nom més complet per prendre l'acte. Victòria Egea. No, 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 la meva protesta és que jo hi fes una petició perquè vinguessin a netejar un tros de cera de la plaça de les Naves des del dia 29 del 6, encara em diuen que està en tràmit. O sigui, el tros de neteja és entre des de la cantonada de Carrer Olivera 15-17 fins a Bòbila 1-3. Això és una... Bueno, jo he fet, a més de la queixa d'un dia, doncs he trucat diversos dies i no ha vingut ningú a deixar. I una altra cosa també, a la mateixa trucada, vaig fer també una petició, que a la plaça de les Naves, sí, això seria una de les possibles solucions. Fer la neteja a partir de la 1 de la nit. Justament han tancat ja tots els bars, han fet la seva escombrada dels seus locals i llavors queden tota la gambarrada del barri que se concentra a la plaça de les Naves. I què fan aquests nois? Pues, bueno, embruten, tiren llaunes, tal, a més del soroll, que això és un altre assumpte, però bueno, en qüestió de la neteja. O sigui, la neteja és el que diem. Si la fan a partir de la 1 de la nit, a la 1, vull dir, no serà a les 3 o les 4 que m'han dit que la fan, que no tots els dies la fan, perquè jo ho estic observant i no tots els dies la fan. Llavors, han vingut algun dia, inclús pel matí, a la millor, a les 10 del matí, que estan la gent embolsant el bar o llegint el diari i tal, el soroll que fa aquest cotxe també molesta de dia. Llavors, jo, la meva proposta és aquesta. Fer-ho a partir de la 1, que llavors neteixaria la plaça del tot, o sigui, de la porqueria i de la gent. O sigui, però una neteja a fons. A fons vol dir que si convé, que arreglin també els arbres, perquè els arbres fa molt temps que no ho freguen. Jo m'he trobat ara sota la casa meva, que hem fet una obra, la companyia elèctrica, han canviat un aparat i han tirat els mincs i sobrat a l'arbre. Sí, això és incongruent totalment, suposo, perquè aquest arbre no sé si morirà. Sí. Llavors, bueno, assumint, o sigui, la meva proposta seria aquesta. I que em respongui, sisplau, a veure si des del dia 29 del 6 té que estar en tràmit la meva queixa, que vinguin a netejar un tros de cera. Que ja, jo també diria una altra cosa, els comerços, ara els hi passen tot això, que els hi bruten els vidres i tot això. Però no seria també responsable de tindre neta la seva cera? Víctor, jo tenia les quatre primeres preguntes, que ho deixi i no hi hagués. Que la gent del poble sec són més bruts que la majoria. Després, papelles, quan hi ha una obra civil, quan les treuen, no les reposen. Després seria forçat la paraula, quan hem parlat de control qualitat. Ha dit que ho intentaven controlar. No és suficient. Correcte? Jo sé que ha sigut inconscient, això. Sobretot quan reguen, no neteixen, escalfen l'aigua. I les cagarades de gossos es queden escampades, amb el perill que pugui una persona repiscar i trencar-se altres. Estàs, Víctor? Sí. Que potser siguin les quatre preguntes i buscarem quatre o cinc més, d'acord? Pep, una cosa que has dit, has comentat una cosa d'un número de 100 persones dormint al carrer al Poble Sec. La dada no és correcta, eren 100 persones al tot el districte. Sí,
el 40% vol ser. Sí, això sí, va. Bueno, però amb aquest any ho van tenir. Hi ha més amics ara que estan junts. Bueno, primera tanda. En primer lloc, disculpar-me, perquè si algú ha entès que a través de la meva presentació, algú ha entès que jo he dit que vostès són més bruts que qualsevol altre, presento les meves disculpes, perquè no he volgut dir. Ho sento. Si s'ha entès així... Algú ho entén, però fa un esforç màxim. Jo el que faig és demano disculpes i el que vull dir, o el que volia dir, és que el poble està sotmès a una pressió d'ús de l'espai públic superior a altres llocs. En cap cas he volgut dir això. D'acord, el primer que he volgut dir... Perquè... Hi ha 10 metres quadrats també davant d'això, no? Habitats per metres quadrats. Sí, sí, sí. Però ha estat dos. Tema indigents, hi ha dos problemes, separem-los. Un problema és d'indigents o persones sense sostre, un problema de persones sense sostre que accepten o no accepten els serveis socials o no accepten, que aquesta és una problemàtica a part, jo no hi entro perquè no ho sé. Jo del que sé és coordinar-me sempre amb Guàrdia Urbana per netejar els entorns on està aquesta gent o físicament on està aquesta gent. Si ho fem o no ho fem a la plaça dels Ocellets, prendrem nota i insistirem en Guàrdia Urbana per anar treballant aquest punt específicament. És el que li puc dir. Tema horaris. Hi ha un debat sobre els horaris. Si parlem d'horaris, estic convençut que no ens posaríem d'acord aquí si féssim un referèndum com hem fet ara sobre quin és el millor horari per netejar o no netejar. D'acord? Estic d'acord que hi ha uns horaris millors pels comerços, hi ha uns horaris pitjors pels ciutadans, hi ha uns horaris que no és complicat, perquè a més, els treballadors treballen de 7 a 14 a 2, a 14 i de 15 a 21 hores. És a dir, han de començar per un lloc i han d'acabar per un altre. No poden estar de 8 a 10 i després desaparèixer. M'entenen? I per tant han de començar per un lloc i acabar per un altre. Quan el Sergi ens deia és que vull que ho facin en un altre moment, no he entès si era abans d'obrir els comerços o després. Jo entenc que era abans d'obrir els comerços. Clar, de nit. O de nit. De nit, passem dues vegades a la setmana de nit. La neteja amb aigua del poble sec es fa de nit, excepte un dia que passem amb la màquina al darrere. Que enteníem que era un afegit. En tot cas, l'important és fer-ho de tal manera, perquè no renunciaré a treure aigua del poble sec, jo no renunciaré a netejar amb aigua del poble sec, fer-ho de tal manera que no, a més està protocolitzat, que ho facin correctament, d'acord? I per tant, vetllarem per això, perquè quan he dit el del control de qualitat, i si he dit ho intentem, no he dit amb el control de qualitat que ho intentem, he dit que aquestes empreses ho manen, que ho manem nosaltres, d'acord? Però no és suficient, segurament no és suficient tot el que fem, segurament no és suficient, però li asseguro que hi posem tot el que tenim. I asseguro, perquè mirin, el pressupost de neteja i de recollida de l'Ajuntament és altíssim, i els dic, altíssim, els dic, 260 milions d'euros a l'any que estem en neteja i recollir escombraries a la ciutat, 260 milions d'euros a l'any, per tant, vostès, sí, sí, que paguem entre tots, i aquest és el tema, que no som menys, que paguem entre tots, i per tant, cada euro que posem, la meva responsabilitat és que es posi de manera eficient, i per tant, assegurar que estic pagant el que estem posant. I a mi m'agradaria, i els dic molt de veritat, que aquest pressupost fos superior. M'agradaria, perquè en època de crisi, els diners haurien d'anar destinats per una altra cosa, no per netejar la ciutat, perquè són coses que podem fer per nosaltres mateixos. I els diners els ha de destinar a coses que no puc fer. Però, mentre hi hagi aquesta pressió de la ciutat, nosaltres hem de posar aquest pressupost. I la meva feina és que estigui bé i que intentar detectar tots aquests jocs per fer-ho bé. No seria millor intentar no embrutar? Victòria, la plaça de les Naves, d'acord? És molt estrany perquè nosaltres a vegades som poc reflexius, i ho dic en sèrio, a vegades primem la velocitat i la reflexió. I per tant, m'estranya molt, però li reconec que pugui estar en tràmit una cosa que a més té
tenim recursos per fer-la. Per tant, jo no li puc donar resposta ara de per què està en tràmit això, no li puc donar, però m'hi comprometo. No, però és que aquest tros, no, quan fa la passa, no fa mai aquest tros. Un dia me'l van fer per un favor personal. No es tracta de fer favors, es tracta, aquí no es tracta de fer favors, sinó es tracta de les poblacions que estiguin. I l'altra cosa, Plaça de les Naves té la neteja en un altre horari a la una i tal. Miri, pues, de veritat, ara no li puc donar resposta ni que sí ni que no, perquè és una cosa més complex, perquè si hi ha gent al carrer necessitem un suport que els operaris ja han de fer una neteja especial perquè hi ha no només netejar sinó expulsar, la idea seva, expulsar això, doncs hem de parlar entre tots i veure si això és possible, si no és possible, si tenim els recursos, etc. Podríem provar-ho? No ho sé jo ara, ¿vale? Però és una idea que recollim i mirem. En tot cas, també estudiarem, perquè al final és un tema de freqüència de la plaça de les Naves, d'acord? I d'encertar, és a dir, d'encertar el moment de fer-ho. Per tant, recullo la seva idea, a més recullo que vostè ha estat molt ben ment i ha expressat. Per tant, interpreto que ens hem de mirar a fons. Molt tips estem, molt tips. I el Víctor. Lo de les papereres no li puc donar resposta. No. Barcelona, jo en el poble no tinc la dada, no em sap greu. Barcelona té 25.000 papereres. 25.000 papereres. No és un problema de papereres, Barcelona pot faltar una, no li reconec, eh? Però a cada pas de vianants, pràcticament a cada pas de vianants, hi ha una... No sé. I que quan es fan obres públiques, es treuen, no? Sí, sí. Mirarem, potser estava en un projecte, potser estava en un projecte, la idea és recusar-la perquè la idea... La nostra idea és que vostè es trobi les papereres sense pensar que al creuar un carrer tingui al costat del pas de vianants la paperera. Aquesta és la nostra idea. Si falta alguna, ho és concretament. D'acord? Una observació sobre el tema de la paperera. No, perquè teníem un diàleg. No, és que volia dir el tema de deixar... Però Víctor, que no pots entrar en un diàleg ara, sisplau. Tenim més paraules demanades. Que fem quatre paraules més. Narcís. Narcís, per senyora allà. Com diu vostè? Alicia. Tret. Jordi. I aquí el senyor Albert també. Qui ve? Ah, tu, Xavi. De moment n'hi ha aquestes quatre, no? Hola. El poble sec ha canviat bastant. El poble sec ja no es pot dormir, no només el carrer Blai, sinó gairebé tot el barri. Hi ha hotels, hi ha atractius turístics, la gent puja i baixa cantant, hi ha tota la gent que surt del metro cap al carrer Blai, cap a uns carrers, carrer Rosset, carrer Nou de la Rambla. Aquests estan més bruts del normal, no es pot dir aquest és el mateix que el carrer Poeta Cabanya, i això feina vostra, avaluar quina es fa. Però el més important és que ja no s'adorm. Vull dir, la gent que dorm a la banda del carrer, a l'estiu que estan de por, que les porten, però si es comença a fer neteges de nit, suposo que la gent que està demanant que sigui de nit no dorm cap al carrer. Vull dir, si algú, quan surtin a sopar, veuen un camió, se'n van a un contenidor, se'n queden a 3 metres, que és la distància del contenidor, els transportes, els balcons al costat, i estem allà esperant, el soroll és impressionant. I a dins de casa entra tot el soroll, no entra gens ni mica de menys. Podria entrar tot. Llavors passen els que recullen el que hi ha fora del contenidor entre les 10 i les 12, almenys el meu tros. Entre les 12 i la 1 a les 2 entra el de rebuig normal, després entra el de l'altre. Vull dir, a l'últim passa a 4-4-4. En un carrer, suposo que a les 6 encara fa passar. Vull dir, no sap tots els dies. Vull dir, jo vinc de treballar a les 11 de la nit i llavors començo a dormir. Quan vinc per l'Eixample, està ple de camions d'escombraries. A l'Eixample, les escombraries són immenses. No se sent el mateix que quan tens el contenidor just a sota. Vull dir, vosaltres necessiteu recursos per barri, per fer un cop per ciutat. No volia ser el mateix horari a Gràcia, al Pocasset, a Sants, a l'Eixample, a la Gran Via, al Paral·lel. Perquè les escombraries no són iguals. La vorera del barri fa metre i poc. Vull dir, l'horari hauria de ser menys concentrat. Si no s'adorm, que no s'adormi de 10 a 12, de 10 a 2, de 3 a 6, però que no sigui tota la primera nit. Això és que ja tenim una amplitud de mira. Vaig fer una reclamació amb un poble d'estat, que és el que hi ha. No és el que hi ha. Vull dir, no hauria de ser així.
és per canviar i no, no perjudicaria ningú. I jo ja entenc que aquí està el contenidor, que a més, recordeu-vos que la zona central del poble sec tindrà el contenidor tota la seva punyetera vida, perquè hem fet un disseny de carrers on estan els cotxes, els arbres i els contenidors a un costat, i a l'altre costat és de luxe. Tot i que el soroll del camió ho pateixen tots, hi ha tres finques a cada costat, que quan passa el camió s'aixeca tota la finca. Llavors, si a més passen mangueres, i el camió de l'aigua fa molt soroll també, i va molt bé que passi, però, nassos, feu un més condensat. Són carrers molt estrets. Vull dir, quan passa algú respirant, se sent des de la casa, des de les cases. Imagina't un camí. Senyor Alicia. Miri, tu volia saber, la part de dalt d'aquí, del cartograf i, no sé, el parc i la neteja, qui s'ha d'ocupar d'aquí? Perquè és que estem farts de trobar preservatius, paperets amb merda i tot el que convé a aquesta gestió que hi ha aquí, que vam anar a queixar-se a la Guàrdia Urbana i ens va dir que això era una zona bé, que ja sabia que no passessin per aquí. Perquè els fills tenim més, si volem pagar allà, i jo trobar les porqueries. Llavors, qui s'ha de fer? Qui s'ha de fer? S'ha de fer trobar de la gent. Que no paga aquí, no. Pues, Jordi? Sí, mesa, mateix que ha dit el veí d'abans, aquí hi ha un veí al barri que no està perquè està a casa fora, que volia recursar només el mateix d'ahir, que la portant que està el tècnic de Netella, que no ha comentat sobre els horaris del camió de l'acollida. Entonces, què passa amb la tercera de la matinada i van estar aquests horaris al mes, més al barri de tot això. I recursar també dia torna, però bueno, el que ha comentat abans el Víctor, que el barri no és que siguem plus nosaltres, és que hi ha molt turista també, també molt turista que això és una problemàtica que és un barri de moda i encara que no estigui en ciutat vella, i ara som ciutat vella. No són els turistes, són les turistes. Bé, si no es podien paraules. Xavi. Referent al tema de la neteja del barri, té la seva problemàtica. Però jo crec que des de la Casa Gran, l'Ajuntament o el districte, el que es tindria a començar a pensar és en aplicar el reglament municipal, perquè avui en dia el paral·lel de nit, ja no parlo de la setmana, estic desesperat, un dia em tiraré pel balcó. El tema és el següent, si aquests senyors venen a tallar, hi ha hagut un botelló a la plaça, un dia i altre. Ja poden vindre. Què vull dir amb això? Avui en dia pel paral·lel i no estrangers ni turistes, hi ha de tot. Malauradament hi ha turistes, hi ha gent d'aquí que igual són pitjors que els turistes, que aquests deixen divises, però això és un altre tema. Pots veure un tio sense samarreta pel paral·lel, a les 3 del matí, amb la llauna, la falta de cotxe. A sobre un cotxe, agafes, fa pipí a la caixa de la cantonada, entren al caixer i es pixen a sobre dels indigents. Clar, em sembla molt bé l'esforç de 260 milions de pressupost, però és que si no s'aplica la normativa sancionadora, no s'ha reclamat l'incivisme que hi ha. Inclús jo tinc gos. Jo m'anego quan veig algú que deixa que caigui el gos a la plaça i no ho recordo. Si li crides l'atenció, potser et tira la cara. Potser hauríem de començar ja a aplicar la norma. Com que jo, ja ho sé que no hi ha policies, el CMC, ja ho sé, però si a mi, turista o no turista, em foten 50 euros per llançar una llauna amb un arbre, potser el proper dia m'ho pensaré, perquè la llauna m'ha de costar 55 euros. El problema és que ha de ser la nufa. Però si també som d'aquí, és a l'incivisme. Sí, ja està. Sí, ja està. Podria estar fins demà, però bé. Ara contestem aquestes quatre preguntes i vos ho faré. Gràcies. Alicia. Alicia. No es preocupi per qui ha de netejar aquella zona d'estaneta. D'acord? Ho mirarem. No, li dic. Moltes de les zones verdes d'aquesta ciutat el servei el fa per si jardins, però vostè no s'ha de preocupar de qui ho fa, d'acord?
ja ho mirarem i ja parlarem amb els companys per assegurar que això estigui ben cobrat, perquè poden menys és qui ho fa. Tema horaris, dues preguntes d'horaris i suposo que n'hi ha més, d'acord? És un tema complicadíssim i no vull que se'n vagin amb la sensació de que esto es lo que hay. No, esto no es lo que hay, d'acord? Quan nosaltres vam treure el nou servei de recollida d'escombraries, vam millorar el soroll. Vam millorar el soroll. El soroll és un dels grans problemes mediambientals que hi ha en aquesta ciutat. No només al poble Ester, sinó un dels grans reptes que tenim com a ajuntament. Reduir el soroll de la ciutat. És un problema. No ho tenim fàcil. Quan nosaltres comprem els camions, els vam comprar realment que feien molt més sorolls que els anteriors. Amb gas, amb sistemes de reducció de soroll, control d'emissions, però també control del gas. Si som de gas, no diria que fan menys soroll que el dièsel, els camions de gas, menys contaminants, menys sorollosos. Però la reducció de soroll dura una setmana, dura un dia. Quan passem a una altra situació, quan ja estem acostumats a una situació, això dura un dia. Després tornem a sentir soroll. Perquè nosaltres treballem amb màquines i les màquines fan soroll. Dit això, hem de ser capaços tots de veure com fem, perquè hem de passar tres vegades. És que hem de passar tres vegades. Passeu tots junts. Hem de passar tres vegades. Hem de passar una, que ens la podríem evitar, però no, però és necessari. Passa un, passa una altra i passa una altra. I a més hi ha una altra passada que vostè m'ha dit, que és el dia que netegem contenidors, que llavors passem quatre. Sí, sí, d'acord? Sí, és el dia que passem dos. No, és que és el que tenim, és la necessitat del servei. Llavors, no és fàcil, perquè com ja l'he dit, nosaltres hem d'estar, l'horari de recollida d'escombraries és de 10 a 5 o a 6, de 10 a 5. Està, 12 a 5, 12 a 5. Per tant, hem de ser capaços de... Hem d'estar tot arreu entre aquest horari. Vostè diu, sisplau, estudiïn l'enreguer, estudiïn de quina manera podem fer una manera de serveis de que sigui més òptim, d'acord? Pues no, més òptim no, millor per nosaltres, millor per no serà més òptim. Però més òptim per nosaltres. Però per ciutadans sí. Jo li dic, ho mirarem, és una bona idea, és una bona idea. En aquests moments jo no li puc dir si és possible, no li puc assegurar. Però vostè ha tingut una bona idea, doncs mirem-ho, d'acord? Perquè com aquest segur que no és l'únic problema de soroll, d'acord? També és cert que té altres desavantatges, ho posarem tot en una balança, d'acord? Però em comprometo a mirar aquesta possibilitat d'anar més o menys, perquè no és fàcil, més o menys en un horari compacte per trens. Però no és fàcil, ja li dic jo d'entrada que no és fàcil. Jo no els vull enganyar al respecte a això. En la propera, la regidora explicava que estem redactant els nous plecs de neteja i recollida, però això és per l'any 2019, d'aula. Per tant, queda molt. Ja estem treballant, perquè hem d'exigir, per això no tenim aquesta sort, perquè podem exigir que les empreses fabricants de camions adoptin mesures, perquè quan comprem camions no comprem ni un, ni dos, ni tres, quan comprem 1.400, i per tant podem exigir determinades coses i ja estem exigint millorar molt el tema de sonoritzacions i per reduir les molèsties a tots nosaltres, especialment en aquesta època que dormim amb les finestres obertes i soc conscient que el soroll nostre s'afegeix a altres sorolls que no fem nosaltres, que tot això acaba sentint tot. És que en la recollida antiga passava una vegada un camió i ho feia tot. Ara passen tres. Llavors això és una degradació del cultiu de res. Sí, sí. És cert, passem tres perquè hem de recollir l'orgànica, hem de fer reciclatge i el fer el paper, el vidre i els... Passa un, igual que abans passa un cop. Ja li he dit a vostè, ara no m'he quedat... No, Narcís, que aquí ha apuntat, perdó, si no em poso les ulleres... ha tingut aquesta... Deixi'm que l'estudiï. No serà ni aviat ni serà fàcil. Però deixa'm, d'acord? Molt bé. Està? Bé, ara, com que a les 9 tenim la sala fins a les 9, deixem aquest... Sí, no, entrem amb l'últim punt, que és prems i preguntes global, obrim.
estirem una mica, perquè a les 9 tenim que marxar, 9, 9 i 5, ens queden un quart d'hora, 20 minuts. Per tant, pregaria sobretot intervencions molt curtes i també contestes molt curtes. Perquè les 9 i 5 s'ha de marxar. Te'n recordes el noi d'avui? És que no me'n recordava del seu nom, Narcís. Bueno, en faré de 3 o 4 i dos torns i acabarem, perquè si no no estem aquí, després no te'n dic. Com? Julià, després m'ha aixecat la mà, aquí. Vosaltres tres aquí davant, i després la segona torna que hi ha un altre aquí, d'acord? És que no han parlat. El Víctor, el Jordi... D'acord? Bueno, ara a la segona tanda. Sisplau, tot, intervencions tot hombres, eh? Molt curtes, sisplau. Jordi, sí, no, jo molt greu. El tema dels nois, estic d'acord amb el vell que parla de casa, el vell que ho ha recolzat. No, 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 el que sí que demano de nou, no entenc com és possible, és que a més de que les 12 hi passin, concretament jo parlo d'un risc entre 9 de la Rambla, el carrer Bressa i el carrer Roser, amb una sirena que supera qualsevol cosa, vull dir, ja si estaves mitjà sense poder fer res pel soroll de la gent, aquella sirena per què la posen, que la paguin, perquè de debò que desperta ja ganes de fer alguna cosa. A mi m'ha de baixar. No sé si algú la sent, però és una sirena que acompanya el so ja normal del camió. Si no sabeu de què va, bueno, pues, sirena no. A les 12, quan estem a casa, o estudiant, o dormint, o ens fa mal al cap, només falta la sirena. No entenc com és possible això. Julià, no? Jo voldria saber per què has desaparegut quasi la major part dels bancs del Paral·lel. Dóna la casualitat que es posa un hotel, un bar, un restaurant i adiós. I adiós als bars, per sentar-se la gent. També la plaça del Setge els han tret pels contingents que s'havien fet al seu de l'Homero. Molt bé. Així m'agrada, ràpids. Víctor, ràpids, sisplau. Jo volia saber, és un tema de test, també una mica. Jo volia saber això, la tenència de gossos sense lligar, si això pot millorar la neteja dels carrers. Jordi? Jordi. Mira, ràpid, jo tinc diverses coses a dir. A veure, primer, donar les gràcies al districte per deixar fer una visita de portes obertes al Palau de la Premsa el 18 de juny. Va ser un èxit i molts veïns van quedar molt motivats. Després, demà, per tant, el govern presenta el pla d'equipaments del districte de Sant Simó Lluïc 2017-2017. En principi, que en aquest pla, quan es vagi desenvolupant o estigui així, el Palau de la Premsa sigui pels veïns. També, com a comissió, ens agradaria participar en la comissió d'urbanisme, en el moment que es parli del Palau de la Premsa, que és una comissió, i també en la comissió de gent gran del districte. Joan. I així, deixeu-me el que acaba de parlar en Jordi sobre el tema Palau de la Premsa. Veig, avui, aquest moment, que havia de decidir entre totes les crítiques que hi ha aquí, demanar al propi Consell de Ciutat de Ràpid, demanar al propi Consell de Ciutat, que és el propi Ajuntament, que es consideri aquest edifici de Palau de la Premsa com un edifici d'ús per les entitats del mar. Que sigui el propi districte que prepari el document, les persones que ho representeu, o tot el consell, que s'aporti a la solicitud, que totes les entitats donin aquest suport i es pugui portar al propi Ajuntament perquè es comença per aquí i poder protegir l'edifici dintre d'aquest procés que volem fer. D'acord, gràcies. Ara, contesta aquestes 5 preguntes i ara ja, us faran unes preguntes a la molt breu, de... igual de breu. Contesta aquestes 5... Sí, però igual de breu, no? Sí, igual de breu perquè les noves estan a tot, queden 10 minuts o 4. El tema dels bancs de Paral·lel, la Carolina, si vols entrar-hi més en detall, només dir que no, bueno, perquè vostè coneix el tema del pla d'equipaments, però com ens hem explicat molt ràpid, semblava que ja estàvem presentant el pla i el que estem presentant justament és quin serà el procés. Bueno, demà n'hi haurà un debat, però en realitat és posar
fer una proposta d'una metodologia, d'un pla, de com recollir el que ja s'ha fet, perquè realment també hi ha un inventari previ i s'ha fet molta feina en aquest sentit, i el que proposem és com fer de manera unànim, no? I que n'hi hagi consens en un pla d'equipaments, perquè són coses que en un mandat no es desenvolupen i pensem que ha de ser de consens, i per tant, per això, no? Posar una data més llunyana per tenir molt clar com endrecem, quines necessitats n'hi han, i endreçar una mica. Estic totalment d'acord amb la necessitat també de pensar els usos de la Casa de la Premsa. A més, hi ha una activitat i una reivindicació al darrere que com a districte també ens hem volgut alinear amb la mesura del que fins ara hem pogut, però sí crec que és un tema que durant el mandat es pot avançar, fins a quin punt o no i amb quins usos és el que s'ha de veure, però el pla d'equipaments és un marc, no? Que al final el que ens diu és quines necessitats n'hi han, també quins són les buits n'hi han, quins espais buits tenim al districte per donar-li l'ús que es consideri que és necessari i prioritari, entenent que n'hi ha una mancança en aquest sentit. Si voleu fer així de breu totes les... Sí, molt breument. Respecte al tema de la sirena, em sembla que la senyora Teresa, el Carlos, ja has parlat amb ella, veritat? Sí. Vale, perfecte. Respecte al tema dels bancs, al Paral·lel i a la plaça del 16, com ha comentat la regidora al principi de la sessió, anem a fer una reforma dels carrers Rabas i Concòrdia, que inclou la plaça del 16, que està al centre. Començarem el procés participatiu a partir del setembre i tindré tothom la capacitat de parlar en aquest procés participatiu, i per suposat que tenim pensat aquest tema de que manquen els bancs a la plaça del 16 i hem de mirar de si els posem una altra vegada, com els posem, on els posem, quan els posem, etc. I tot això tindrem oportunitat de parlar-lo entre tots els veïns de la zona. Respecte al Paral·lel, tenim pendent d'acabar tota la reforma del Paral·lel, i abans d'acabar l'any engegarem també una sèrie de comissions en aquest respecte, però ja que ha sortit aquesta demanda i va sortir en l'anterior Consell de Barri el tema de les cadires al carrer Blai, ho parlarem amb el cap de llicències i si hi ha alguna possibilitat de posar algun banc en algun dels espais que es van llevar per les obres, ho mirarem a veure si es pot fer. Sí, gossos sense lligar, que és bona del Víctor, i aquest és un gran tema. Què és millor, una cosa o una altra? El bo seria que cada propietari es fes responsable del seu gos, i aquí n'hi ha coses que podem fer com a... Perdoni, deixi'm acabar, sisplau. N'hi ha coses que podem fer com a districte, i que és la responsabilitat de tenir espais de qualitat també per portar els gossos, i que en algunes zones de la ciutat és gairebé impossible, perquè vivim en una ciutat amb una concentració, no hi ha un urbanisme, amb una gentrificació que és molt difícil, i aquí està, no? la demanda també d'entitats i d'associacions de propietaris de gossos. Però jo crec que el problema més relacionat amb la neteja, que potser plantejaves més en tant que neteja, és que hem de tenir propietaris que la majoria, i que jo d'això estic convençuda, tenen cura de l'ús que fa el seu gos a l'espai públic, per tant de la neteja, de recollir la caca i de més, però justament hi ha comportaments que no ajuden, que són d'aquells propietaris que no fan aquest punt. Víctor, no entrem en diàleg, sisplau, i jo també volia comentar en aquest respecte. Des del districte estem preparant una campanya de conscienciació per als propietaris dels gossos. Estem treballant amb entitats que tenen experiència en aquest sentit i que tenen experiència en parlar amb els propietaris i en veure com podem millorar aquest tema. Quan tinguem la campanya preparada la presentarem aquí mateix. Ara tornes a banda d'aquí, aviam. Acabarà de sortir de la ciutat. Aquestes 5 paraules i ja està. Com veieu vostès, a més, són la Victòria, la Maria, el Carles, Sergi i Carmen. Bueno, no sé, com me l'has fet els 5 de cop, és igual, anem de darrere endavant, no? Carmen, venga. Una Carmen, endavant. Mi queja es sobre el cartográfico, que hay dos caminos que hace 4 años que estoy llamando al ayuntamiento para que vengan a arreglarlo. Porque baja gente que está inválida, que viene de excursión, niños que suben al colegio y tienen que dar la vuelta por todo porque no pueden pasar por ahí. Después, detrás del instituto, arqueológico, sí. Está todo lleno de condones y todo lleno de tíos que te pasan allí. Vas con los niños y no puedes pasar por allí.
Lo que sale, tío, se pelota. Yo he tenido muchos problemas, he pasado por el inconveniente, me tengo que ir a dar la vuelta por otro lado, he tenido que llamar a la Guardia Urbana, se me metió en pelotas, tuve que ir a una falta por denuncia. Llamas a los mozos, sí, ya vengo, esperas, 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 y puedes esperar hasta que ya te cabreas, llamas 4 o 5 veces, entonces, pero es que no, da vergüenza, porque es que da lo mismo que vayas a las 4 de la tarde, a las 5, a las 8, que da asco aquello, de condones, de papeles, sube la gente por el camino aquel, que va de mucho y bajan, y están allí, no les da vergüenza y nada hace nadie, yo no estoy contra nadie, ¿vale? Pero yo creo que ellos tendrían que respetar un poco a la gente que vamos allí con familias, que vamos con niños, y que no dejar ahí la fuente que hay detrás del cartográfico. Vas a enjuagarte las manos, yo siempre digo a la gente, no bebe usted agua, porque es que se lavan allí, dejan allí la mierda, con perdón, los condones y todo. Estoy harta de llamar ya a Barcelona Neta para que vengan a limpiar el Grec, lo mismo, muy bonito la puerta del Grec, y luego, donde está la esquina, que están las viviendas de San Cristóbal, había unas ventanas de cristales que han estado 3 semanas allí tiradas. Fui a hablar con este señor de la Francia Chica, le dije, no se preocupe que yo llamaré. Bueno, 1 semana, 2, hasta que yo llamé 3 o 4 veces y vinieron a recogerlo. Y aún hay bastante mierda. Gracias. Intervenciones curtas, sisplau. Vale. La señora Victoria. Mira, curtas, sisplau. A la regidora Laura, sisplau. A ver si pots fer algo perquè la Guàrdia Urbana faci la seva feina correctament. O sigui, a veure, si hi ha unes normes a la placeta que a les 10 i mitja tenen que deixar el pati lliure dels crios, o si hi hagi a partir de les 10 i mitja que la treguin. I si després ja han jugat a pilota, com feien antigament, que s'enduien les pilotes. Jo tinc una pilota a la meva terrassa, o sigui, vale, o sigui, m'ha saltat. Vale? Jo he trobat nens pujats a l'arbre que està tocant a la meva terrassa. O sigui, que bueno, quina plaça, perdoni? La plaça de les Naves. Plaça de les Naves. O sigui, a veure, llavors jo pregunto, aquestes banderoles que han posat al carrer Trafalgar, per exemple, de Barcelona i tot això, no les podríeu repartir aquí al poble sec? Perdona. Les de la campanya de convivència? Sí. Sí, arribaran. Arribaran quan? Es refereix a la de tu i jo respectem... Sí, jo tinc totes les fotos de tot això, sí, perquè les pensava fer jo, però no. Suposo que l'Ajuntament ens les podrà proporcionar, sí, i que puguem posar tots els veïns, sí, tots els veïns. No, clar, com que no hi ha per penjar-les, posar les penjanetes al balcó. Vale? I sobretot això, la Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana no fa la seva feina com Déu mana. Vale? Sí, amb això feu hincapié, perquè jo he tingut que trucar 3 vegades la mateixa nit. Eh? O sigui que si ve a la Guàrdia Urbana i hi ha una colla de gent fent soroll, i quan ve la Guàrdia Urbana paren, i quan se'n va a la Guàrdia Urbana tornen a fer soroll, llavors no guanyem res. Per això jo deia, o de la neteja, que es podria fer una neteja total. Vale? Això que diu la Victòria, li afegim l'atenuant de que són menors. Menors. Són menors. Carles. Són quasi les 9. Si esteu al debat d'una de les 3 intervencions, no hi ha temps per contestar perquè aquí s'han de pagar aquí també. Estic referent a les bicis i a les motos. Lluís, es diu? És que se la guanyen alguns. Hi ha persones que porten bicicleta i són molt cíniques, o sigui, jo els hi agraeixo i els agraïm tots. Bicis, hem fet el carril del Paral·lel, que vam estar lluitant per això. Quina raó hi ha perquè passin per la vorera un altre cop? Primer, no hi ha, ells poden dir, que no hi ha cap senyal públic. Bueno, hi ha qui ho sap, això passa per la mitja sola. Voreres, no tenim més de 3 metres per les motos, només les cantonades. Per tant, si alguna vorera té 1 metre i posa una moto d'aquestes grosses, doncs tens que anar a París per passar. No? I, per anar més ràpid, mobiliari urbà al Paral·lel. Aviam, està molt bé que ha posat una cadireta i una altra cadireta al costat, però és que sembla que parlin a distància. Per què no fan com el passeig de Joan? Hi ha mobiliaris que acaben 6 persones i si ve una família amb 3 o 4 persones, com el parlen de la darrera? D'acord, Sergi. La Riera de les Hortes ja fa anys, ja no només d'aquest mandat, sinó de mandats anteriors, que demanem la reforma dels carrers Piqué, Mata i la Font, entre d'altres, i aquest any hem aconseguit que ens arreglin la vorera, que ens canviïn
el panot d'una de les voreres del carrer Piqué, però això és totalment insuficient perquè el problema que tenim és d'amplada la vorera. El que s'ha de fer és moure els arbres i fer una reforma completa com s'està fent en altres carrers de l'altre costat del Poble Sec. Per tant, nosaltres, encara que haguem aconseguit aquesta petita, és un pagat, un parxe, això que es farà ara és insuficient. Aleshores, nosaltres continuarem reivindicant a cada Consell de Barri, a cada audiència pública, que reformi aquests carrers perquè ara ens gastarem uns diners, però que s'hauran de gastar una altra vegada molts diners perquè el que cal és canviar tot el carrer i reformar-lo. D'acord. Maria, i aquí acabem les interrupcions i es contesten i... No, hi ha una pregunta en relació al fet de la neteja, que hi ha containers, segons quines botigues. No sé si els dels bars del carrer Blai tenen a dintre dels seus locals containers especials o ho aboquen a les que hi ha al carrer Blasco de Garay. Tinc dubtes, no sé. I una altra cosa era, en relació d'això de la brutícia i de l'incivisme, no? I d'això que la gent fa complir i de que doncs, tiren coses fora de lloc, i que passen les bicis per no entrar on no han de passar, o tiren jugant a pilota a llocs que no es poden jugar. Jo pensava en els bars, no? Per exemple, tu si veus una beguda alcohòlica pel carrer, posen una multa. Si tu vas al metro o vas a l'autobús i no pagues, també te la posen. Llavors, no es podria, jo com una proposta, totes aquestes coses incíviques que passen, no es podrien posar uns cartells dient, mireu, tot això que feu, si la Guàrdia Urbana, guàrdies de seguretat que es podrien posar, ho troben, doncs posem una multa i amb uns cartells. Per això posarem aquesta multa. Teniu en compte que aquests diners, que aquests diners que recollim serviran per coses pel barri. Explicant-ho, no? De dir, com que fa molts anys que de les altres maneres no ens en sortim, potser recollint els diners per una cosa incívica farem una cosa bona. Una mica d'educar la gent, perquè sí, repetim sempre la mateixa tècnica o tàctica i no ens en sortim, vol dir que anem de fer una altra. Doncs no per reprimir, sinó per millorar. Ja està, és la proposta. D'acord, gràcies. Ara contestarem i aquí puguem, perquè és una cosa. Ràpido. Ah, qui m'ho ha dit? Alguna senyora ho ha dit. Sigut jo. Carmen. Jo misma. Jo, Carmen, el tema, sí, aquest és un dels més complexes. A més, jo sóc regidora de temes de, bueno, LGTB, no? La part d'homosexualitat, que és una de les que reclama, no? I hi ha tot un moviment per la legalització del cruising, que és justament l'activitat que existeix en aquesta zona, tot i que hem de dir que segons tampoc n'hi ha cap estudi sobre la zona, que potser ens hem de posar. Però ha descendit molt i ha descendit molt per una cosa molt clara, que és això, i que ara n'hi ha altres maneres de fer activitats sexuals amb desconeguts, no? Sobretot això, d'aquest caire, a través de les apps. I n'hi ha moltes entitats especialitzades, StopSida, n'hi ha algunes que porten molts anys, no? Treballant a la ciutat, primer per reduir la incidència del VIH i malalties, ara m'estendria molt. Però bueno, que el cruising, tot i que està descendint tant de Montjuïc com altres zones de la ciutat, crea inconvenients seriosos. Podríem anar a veure la zona i veure com intentar fer alguna intervenció. En agosto, por favor, pases usted por allí. Però en agosto està el Circuit, que és un festival a l'altra punta de Barcelona. El Circuit... Es más divertido porque se ve todo. En invierno está más escondido la cosa, pero en agosto es divertido. Però a l'agost està molt concentrada a les zones de platja. També li dic perquè conec una mica aquest tema, per l'activitat que faig a l'Ajuntament. A mi a les 5 de la mañana li han parat un cotxe a la Porta Rodríguez a treballar i han preguntat quan. Esto es vergonzoso. Salir a treballar a les 5 de la mañana i te pregunten quan. Aquest és un tema identificat. Bé, faig molt general. Temes de convivència i aquí civisme... Fem una línia, no?, també entre que és certes conductes, algunes són delicte directament, no?, de les que a vegades s'estan parlant d'incivisme i moltes vegades... Però si passa la Guàrdia Urbana i los ve no les dice nada. El tema, la Guàrdia Urbana, de veritat, jo rebo tots els informes de les activitats que fan i és que tenen un volum de feina, d'activitat, que realment la Guàrdia Urbana, en particular el districte de Sants Montjuïc, té un nivell d'efectivitat molt alt pels recursos que tenen. Una altra cosa és que tinguem el debat i estaríem molt d'acord en que és necessari fer, primer, molta més feina de proximitat, no? Que tinguin hores lliures per poder estar
Més en aquest nivell de mediació, ara mateix no ho tenen i la Guàrdia Urbana, l'intendent, t'ho diu clarament, en falten efectius. Només a la muntanya necessitem, per la quantitat d'activitats que es concentra a la muntanya, molts efectius, i aquí sí és cert que podríem fer un anàlisi, no?, d'intentar augmentar. Ara ha entrat una nova promoció de Guàrdia Urbana. No, ara em referia per tema de per què no estan quan se'ls truca i per què no tenim una resposta molt més propera, i realment aquí n'hi ha un problema d'efectius. El que sí s'ha de treballar, i aquí el tema de la comunicació, n'hi ha diverses línies en aquella campanya i estan totes estretes de les queixes dels consells de barri. Un, pisos turístics il·legals, per exemple, i quins són els seus efectes, l'altre és la neteja, els gossos, la caca, no? L'apuntar a qui està fent les coses malament. N'hi ha com diferents, sí, dins de la campanya, diferents línies que apunten a problemes de convivència, que si tu fas soroll jo no dormo, i que si compartim Barcelona, no?, i si vivim a la mateixa ciutat has de respectar. Ho dic perquè sí sembla que és una línia com més suau de treball, no?, la d'anar canviant l'imaginari, d'apuntar qui està fent malament, però realment si fem un anàlisi de l'efectivitat de l'ordenança del civisme, tant a la seva vessant recaudatòria, que permeteu que us digui, ara clar, no sé per capítols quina és l'efectivitat, però és molt baixa. O sigui, s'estan recaudant un percentatge molt baix justament de l'ordenança del civisme, de comportaments, els joves no paguen, o sigui, n'hi ha un... depèn de quines multes s'estiguin interposant, el que diu la Guàrdia Urbana i el que ens diuen els estudis és que aquest afany més recaudatori no s'està aconseguint. I tampoc s'acaba d'aconseguir un canvi d'actitud, sinó que al contrari, Navas és un bon exemple d'on s'estan concentrant activitats que per més que es posin multes té un efecte baix. Això no vol dir que no s'hagi de fer i que no sigui una línia de treball, però sí que crec que també s'ha de fer un canvi d'imaginari, s'ha d'anar apuntant a tot allò que s'està fent malament i intentar canviar també aquests comportaments i aquestes conductes amb educació, amb pedagogia i des de la proximitat, que és el que tenim. I aquest entra un altre tema, motos i bicis. Motos sí que es pot fer perquè realment la fisionomia del barri no dona perquè estiguin les motos a la vorera. Això és una realitat, és que no passes ni caminant, molt menys si vas amb un carrito, molt menys si vas carregat, si vas amb cadira de rodes. I aquí es poden fer campanyes específiques, Guàrdia Urbana identifica i anem a fer... Però... Així m'acaba, que estic intentant fer ràpid. Però sí que s'identifiquen i es fan campanyes com amb alcoholisme, com amb moltes intervencions que fa Guàrdia Urbana, que ho fan de manera també coordinada amb la resta de ciutat. I aquí el tema motos pot ser un on es facin campanyes molt específiques. Plaça Navas, em consta el problema i ho visc a diari perquè un dels companys i assessors viu allà i és diàriament, i crec que realment està en una situació bastant insostenible de convivència entre l'ús públic i no negaré cap dels problemes que esteu dient. És anar veient com millorem, com fem propostes de millora, i després està el tema del mobiliari urbà paral·lel. Crec que ja no m'he deixat cap més. No s'ha escoltat. Va, això és que respon. Les bicis per la vorera. Sí, bicis, motos i tot el tema de convivència. Les bicis que es troben... Vols acabar? Sí, només amb la plaça de les bicis. Sí, sisplau. Només comentar-li al Sergi que els carrers que has comentat ho vau entrar a través del PAD i ho estem estudiant, estem tancant pressupostos i aviat us podrem informar quins carrers podem fer durant el proper mandat. El veí podem fer alguna cosa per ajudar la Guàrdia Urbana? Bé, ara aquí... Bueno, en tot cas ara podem parlar aquí, però... Sí, bueno, ara, gràcies per vindre, si no ara podem parlar amb el privat. Recordeu-vos que la festa major comença divendres? I tant que parlem de civisme, podem dir als nostres ciutadans que es converteixin cívics, i amb els que diuen el Víctor, amb els que veus, amb el gos, pues digues sí, que també, i les llaunes que les encertin, perquè a vegades jugar a bàsquet i no encerten. Gràcies a tots, ens veiem.